Hola, benvinguts a la meteo de Tossa TV, la televisió local de Tossa de Mar. La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. Ja estem a punt d'entrar a l'estiu astronòmic, però el cert és que l'estiu meteorològic ja fa uns dies que ens mostra la seva proximitat. I ho ha fet amb alguns dies en temperatures pròpies de l'etapa més estival. I és que aquesta setmana ha estat prou càlida i xafogosa, amb màximes que han anat pujant dels 26 als 30 graus i mínimes també altes que s'han mogut entre els 12 i els 16 graus. Hem tingut també temps típic de primavera, amb diversos episodis de precipitacions irregulars que han deixat entre 9 i 10 litres per metre quadrat. I per aquesta setmana esperem un canvi de temps en núvols que aniran desfilant des de divendres, sent més densos estones, però que en general seran prims. Les precipitacions es retiraran durant aquest cap de setmana, marcant un canvi respecte a dies anteriors, de manera que no tindríem ruixats ja ni el dissabte ni el diumenge. Dissabte serà doncs una jornada tranquil·la, en temps estable, núvols prims que deixaran el cel ben entrenyinat bona part del dia, però també amb forces estones de sol potent. I en principi ja no tindrem precipitacions, les temperatures màximes arribaran fins als 30 graus i les mínimes als 17. I el diumenge serà un dia molt similar. Tindrem més núvols, sobretot sobre la línia de la costa. Tampoc tindrem pluges, les temperatures es mantindran en el mateix rang que el dissabte, però arribant a 29 les màximes i a 18 les mínimes. La mar estarà entre més animada que els dies anteriors i podrem arribar a tenir onades que en algun moment arribaran als 125 centímetres a la platja. La temperatura de l'aigua estarà al voltant dels 22-23 graus. El vent serà bàsicament de component sud i sud-oest, amb cops de fins a 35 km per hora a la costa i a més cap a l'interior tindrem cops d'entre 10 i 20 km per hora. Però la setmana vinent les màximes s'enfilaran tant com l'anterior. Arribaran també més dies als 29-30 graus i les mínimes seran més xafogoses i es mouran entre els 16 i els 18 graus. Esperem algunes pluges irregulars a dilluns. I l'estiu astronòmic amb el solstici arribarà el dimecres, dia 21 de juny, a la tarda. I avui us deixarem amb aquesta fotografia de Lluïsa Ponsa amb la muralla. Bé, recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@lacbt.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut! A Fiber Tossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones residències per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. Fiber Tossa, la fibra tossenca, ja és aquí.